M'adreço a tots vosaltres a l'inici d'aquesta festa major atípica, reduïda i limitada i condicionada per la Covid-19. En una festa major en què només hi tenen cabuda els actes que les mesures sanitàries decretades pel govern permeten fer amb total seguretat. Les entitats de Torelló, el Departament de Cultura de l'Ajuntament, Policia Local, Protecció Civil, fa setmanes que treballem per poder oferir aquesta festa major amb totes les mesures de seguretat. Ho hem fet amb una col·laboració estreta tant del CAP d'aquí Torelló com de les autoritats sanitàries de la Catalunya central, perquè és evident que la prioritat en aquestes dates és la salut. Per tant, en coordinació amb tots aquests estaments, creiem que podem presentar una festa major segura que ens permeti recuperar la normalitat que hem recuperat en altres àmbits. De fet, a les últimes setmanes hem aprovat mesures per recuperar la normalitat en el terreny econòmic, amb ajudes per a autònoms, comerços, també per les ajudes a les famílies més vulnerables. Hem organitzat un casal d'estiu en el que cada dia hem mogut més de 400 infants i joves de Torelló amb un protocol estricte i ara creiem que ens toca recuperar el poble, la sociabilitat i la cultura, temes que també hem deixat molt enrere durant aquests mesos. Ens veiem en cor, doncs, de poder compatibilitzar aquesta recuperació en aquest terreny més social i cultural amb les mesures de seguretat més estrictes i ens queda només apel·lar a la responsabilitat individual de cadascú per poder-ho portar a terme i així entre tots avançar cap a una normalitat més plena, que és el que anhelem tots plegats. Res més, desitjar molt bona festa major i donar per anticipat les gràcies a la col·laboració que serà necessària per poder-la portar a terme amb tota aquesta seguretat. Moltes gràcies.